Això és tot el barri del Carme. Mireu com travessa. Per ahir travessarà i on va parar? Perquè té 3 parells d'ales. A la part de dalt, en vegeu? A la part dreta i esquerra, la vegeu? I baix de les manetes, la vegeu? 3 parells d'ales, de serafins, tenen 3 parells d'ales. Un parell d'ales, i ja diuen, no estudia per les tortugues.